I ara fa just un any Vilanova vivia el que s'havia presentat com un dels esdeveniments esportius més importants que ha acollit mai la ciutat. Les regates preliminars de la Copa Amèrica havien de portar molts aficionats i turistes a la ciutat i, sobretot, la imatge de Vilanova podria arribar a tot el món a través d'aquesta cita esportiva. L'arribada ara de la Copa Amèrica a Barcelona ha tornat a posar sobre la taula el debat sobre si esdeveniments com aquest tenen o no un impacte positiu per a les ciutats que els acullen. En el cas de Vilanova, l'Ajuntament defensa la celebració d'aquella cita. D'altres, en canvi, parlen d'engany massiu. La Copa Amèrica de Vela ha arribat aquest setembre a Barcelona i ha reobert el debat sobre els beneficis i els inconvenients que comporta acollir tota la logística que acompanya aquesta cita esportiva, d'organització privada, però que ha comptat amb una part de finançament públic i que fa un any va passar també per Vilanova amb les seves regates preliminars. Per a uns, els beneficis són evidents. Per als altres, el retorn econòmic assolit no justifica la celebració esportiva. Un any després, el govern de Vilanova considera que l'experiència de la Copa d'Amèrica al setembre de l'any passat s'ha demostrat del tot positiva. Segons les seves dades, l'Ajuntament hi va acabar destinant prop de 130.000 euros a través de serveis municipals especials per aquells dies, com els de la neteja. Avaluar l'impacte econòmic que va deixar a la ciutat aquells dies i el retorn posterior durant la campanya turística és molt difícil de comptabilitzar. El retorn pot ser també indirecte, amb intangibles com la projecció de la ciutat que acaben obrint la porta a altres esdeveniments, com va passar el juny amb l'Arena Humboldt Tour. I també es pot obrir la porta a altres activitats lligades a l'economia blava. La Copa Amèrica el que ha deixat per la ciutat és una projecció i una visibilitat que per si sol nosaltres hagués estat impossible fer-ho. Jo me recordo que fa un any moltes de les preguntes eren l'impacte econòmic. És indiferent. És a dir, l'important és la projecció, no? Que ens hem posat al món, que ens hem posat al mapa, que ens han conegut i que gràcies a això doncs, hem pogut acollir altres esdeveniments esportius. Però la Copa Amèrica també té detractors, que consideren que la inversió pública invertida, tant a Vilanova com a Barcelona, independentment de la seva quantia, no es pot justificar. La plataforma No a la Copa Amèrica assegura que s'ha demostrat que les previsions d'espectadors i l'impacte econòmic que havien de seguir la Copa Amèrica a Catalunya es van exagerar deliberadament. I invertir en un esdeveniment d'organització privada no hauria de ser una prioritat quan hi ha moltes altres mancances a resoldre. Per a la plataforma, no feia falta la Copa Amèrica per projectar la ciutat. Nosaltres no ho veiem de cap de les maneres. La marca Barcelona té ara mateix un abast a nivell global impressionant. I Vilanova, cada cop més immersa en la seva àrea metropolitana, ho estem vivint, està tenint un procés de creixement tant a nivell turístic com demogràfic impressionant. Llavors, creiem absolutament innecessari anar expandint aquest model. Ens trobem davant d'un engany massiu i d'un espoli de diners públics que haurien de servir per finançar hospitals, escoles, serveis socials i habitatge protegit. Des de la plataforma No a la Copa Amèrica, que va tenir un paper actiu a Vilanova fa un any, s'admet que el temor a un increment de preus de l'habitatge a la ciutat es va esvair quan es va veure que l'afluència va ser molt menor a l'esperada. De totes maneres, consideren que apostar pel turisme sense diversificar l'economia sí pot tenir conseqüències negatives sobre el parc d'habitatge. La plataforma parla d'engany massiu i demana responsabilitats polítiques a les administracions que hi han invertit.